Continuem el 2023? Crec que sí, eh, amb la idea de que el mes de maig és el mes de les eleccions municipals i aquest any no repetirem alcalde perquè l'Enric Oliver no es presenta. Per tant, tu i jo, una vegada més que arriben les municipals, decidim conèixer personalment els candidats. Per què? Perquè ens importa avui una merda el seu programa, les seves ideologies. El que volem és conèixer la persona, no? Volem saber com de nostàlgics són, si tenen diògenes o hi guarden tot. I sobretot, si són fans d'Objectiu Paqui o d'Eufòria, no? Veurem. Qui ens acompanya aquesta tarda? Doncs avui ens acompanya una persona molt sociable, creativa, oh. amiga dels seus amics, no suporta les injustícies i és bastant equilibrada. Un moment, és un superheroi? Ja <laughs> Amb tolerància i facilitat per comprendre els altres, o així és com la defineix el seu signe del zodíac, perquè ella és balança. El que sí que tenim clar és que té 59 anys i que és l'única dona que es presenta alcaldessa en aquestes eleccions municipals. Va començar els estudis de filosofia i actualment treballa al servei de museus com a tècnica de documentació. Ella era del Rolling Stones i també de l'Hebreu Modern, tot i que confessa que el té absolutament rovellat. Ella és la Núria Romero. <laughs> Shalom, boha, habaha, nuri. No sé si ho he dit bé, eh? Shalom. <laughs> Li he dit que hola i benvinguda, Núria. Ah, et sents eh, reflexada en aquesta descripció del teu, del nostre horòscop, jo també sóc balança? A veure, a mi m'ha semblat que he estat molt benevolents, però si ens ensenyem els rodíacs, a sobre us he de dir que sóc ascendent balança. Vull dir que jo buscaria d'altres referents, eh? perquè si no podríeu pensar que és la mare de Déu i tampoc seria això, no? que no. Està molt contrastada aquesta informació, de Dios. Gràcies. Com... Made, in Esperanza Gràcia, com sempre diem. No, també diuen això, que els balances eh, costa prendre decisions, no? i que sempre ho hem de tenir tot com molt clar abans de prendre una decisió, que sempre estem allà que sí que no. Ets d'aquestes? A veure, jo... jo... Clar, com que tinc molta por a equivocar-me, probablement sigui cert això de que costa prendre decisions. O sigui, jo com que treballo amb dades, prenc des decisions a tota hora, no? Pa, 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 descarto, entro, descarto, entro. No para, Però no para. Però les decisions importants sí que realment em produeixen pànic. Sí, perquè... Sí, això ho ha clavat. Ah, sí. Però he de dir una altra cosa, has dir, això que estan en balança, això és algú que té... Que controla Durosco. Exacte, que controla d'horòscop. No, jo no, no, no controlo absolutament gens, però eh, entre les meves amistats havia tingut algú que feia cartes astrals, no? Llavors m'ha dit, tinc de fer la carta astral. I, bueno, tira, tira, és el que vulguis, no? No ho vaig mirar mai, però vull dir... Però va bé saber-ho, mai se sap sí, on acabarem exacte. i per què ho necessitarem. Jo respecto tot, jo. no em poso ningú. Núria, la idea d'avui és, és tenir una conversa amb tu i, sobretot, conèixer-te a tu com a persona, el que hem fet amb tots els candidats a, a possibles futurs alcaldes és escollir un tema que, que ens semblava que ens ajudaria a, a parlar i a conèixer. En el teu cas, de què volíem parlar? Doncs en el teu cas amb el domini de l'hebreu, encara que el tinguis rovellat, n'has de tenir. Eh, a part, també sent tècnica de documentació en un museu, doncs volíem parlar de les coses que es perden, de les llengües, dels records, dels espais, de la nostàlgia en general. Per mi, jo crec que Ara que estem aquí al jardí del museu, un museu és un espai que guarda molta nostàlgia, guarda coses a vegades molt antigues, llavors no sé si a tu et transmeten això també els museus. És que els museus no només eh, guardem coses sí, antigues, sí, sí. els museus en realitat són oberts i no Aparaguda. tancats. O sigui, el que tenim desat són les sales de dipòsits, que sí, i guardem de vegades coses antigues, però també coses molt noves, no? Uh -huh. O sigui... Uh, el, que, el que farem aquí ara, per exemple, serà part del museu, perquè és part de la nostra història local. No? Llavors, a mi em fa gràcia que veiem uh, les institucions patrimonials com <laughs> dipòsits de coses antigues, sí. i no són això, en realitat són el nostre dia a dia, que clar, ahir tenien un sentit i ara en tenen un altre, no? però sí... Aquí, per exemple, tenim coses que són realment molt maques, i maques seria la paraula, no? Vull dir, hi ha peces interessantíssimes de... vanos bueno, de senyores realment mm -hmm. molt bonics, hi ha uh, objectes de vida quotidiana, d'indumentària molt macos, no? Clar, a mi em fa molta il·lusió trobar-me amb vosaltres aquí perquè jo me l'estimo, aquest museu, no? I em sembla un lloc molt bonic. Ha sigut de casualitat, m'ha de dir, o sigui, sí, sí. vam veure d'això vam dir, lloc idoni. Eh, és, que, és que és un lloc realment especial, a part de que jo he estat aquí quan això no s'assemblava, eh? Teníem tot de cendrers enganxats a la... Dic enganxats perquè tenien tanta trajectòria que s'havien quedat enganxats, no? Llavors això es va, es va canviar moltíssim de dalt a baix, es va crear un patronat, eh, la Carme Closellas en el seu moment va assumir la direcció i li, li vam donar la volta com un guà. I això està bé. Llavors fa quatre dies es va jubilar la Teresa Blanc i ara ja entrarem en una altra, en una altra etapa no? i és realment especial. A mi em fa moltíssima il·lusió. No, no cal preguntar si s'ha passejat perquè pràcticament té una vida al voltant d'aquest museu, la Núria. Ah, és que alguna vegada he vingut fins i tot a, a treballar, a consultar, a consultar coses que bueno, m'han fet algun encàrrec i he dit, vaig a Cardedeu que allà tenim peces que d'això m'agraden. No? I em deien, hòstia, a fer el millor, no? I home, sí, és, és bonic eh, treballar amb tota la documentació i poder conèixer coses que normalment, clar, no tot està exposat. Moltes coses estan als dipòsits, no? Llavors, entre la documentació i els dipòsits, ens pots tenir accés a... Amb... Bé, no sé... Un, coses curioses. No? Aquí tenen unes pintures del 18 amb, uns, amb uns vidres que són la monada, no? però són objectes que mai ningú s'hi fixarà. No? I en canvi tenen tota una, bueno, tota una tradició que és bastant interessant. Com a persona no? que coneix els museus de, de, dins, coses això curioses que, que podem trobar, per exemple, en el de Cardedeu, guardat al dipòsit aquí, que no, no trobes fàcilment. Doncs això que us deia trobo que és, que és molt interessant. Són unes pintures, són, perquè, perquè m'entengueu, són uns marcs petits i és una pintura sobre vidre. I aquí en tenim tres o quatre, no? I són unes peces molt, molt interessants, però, eh, clar, com que són molt poquetes, no saps ben bé com posar-les, no? I són peces que em van fer molta gràcia en el seu moment, Haurem eh? Haurem de demanar que, que ens les ensenyin, eh? Haurem de demanar, de Marta. <laughs> no has anat al dipòsit? No, no he tingut el luxe. Hem fet reportatges a la, a la farmàcia... Reserva, sí. Doncs heu de demanar una visita guiada sí. perquè sapigueu que el Museu Arxiu Tomàs Balvell eh, ha implantat com a sistema... A les sales de reserva. Un, un, el reorg. I és una xulada perquè et permet veure tots els materials pam, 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 d'una manera super endreçada. No? Jo sé que he anat molt i, i és molt xulo, Val, la doncs veritat. M'apunto. Uh, jo crec, crec que podríem assegurar que sí que és una persona... No nostàlgica en la sensació de dir eh, qualsevol temps passat va ser millor, no. sinó de que li agrada la vida dels objectes, allò que ens expliquen. Què sí. t'agradaria que tornés? Però a nivell més, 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 més normal, més de la vida a vida. Programes de televisió, tipus L'Amor a primera vista, Ui, no. o... No, aquest diu que no. no, no. O quines coses recordes d'infància? De... Guardes, nines, llibres... Ah, hi ha una sèrie que sí que m'agradaria... A, a, veure, jo, quan... La, la meva mare fa molts anys que, que és morta, no? I llavors, jo recordo que quan era jove, veiem per la tarda, sabeu què que fan les telenovel·les aquestes després, feien sí. una d'una cuinera que era, que era Miss Trotter, que era, bueno, era com una mena de, de a dalt i a baix, no sé si sabeu què és. Sí. Totes aquestes sèries, a casa meva diuen, diu, ui, anglesa i victoriana, segur que ens la fan passar, no? Doncs una cosa així. Aquesta era sobre cuina, era una cuinera que s'havia muntat un hotel, i llavors hi vivien una sèrie de persones i tal, que havia sigut amant de, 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 bueno, de, de la corona, i llavors, doncs, per exemple, hi ha un capítol molt interessant en el que eh, Bé, critica Bertrand Russell per pacifista i aconsella que els pacifistes són uns traïdors perquè quan hi ha guerra tu t'has de comprometre, no? Vull dir que no tota la vida és, és cuina, ni, ni, mm. ni faldilles, no? Vull dir que, que estava bé. I allò, allò m'agradava, jo no ho he vist mai més, no? <laughs> Igual que m'agradava molt una, una sèrie que era de la Glencora Pallitzer, que era també això, d'algú que havia tornat de les colònies i tal, que el seu marit era el que havia inventat el sistema de les monedes eh, britàniques, que sabeu que tenen allò dels penis, mm. que no hi ha qui entengui com ho fan, que és com el partit de tennis que fan 15, 30, 40, que dius, i això? Doncs això, que no té cap sentit, <laughs> doncs també anava d'això, no? I aquestes sèries a mi... A mi m'agraden, ja fa molts anys que no tinc temps de veure'm tot un al migdia, però suposo que és un record de joventut, un record de la meva mare, tal, el sofà, sabeu, allò que, uh -huh. que tornes de classe i seus una estona, no? I a nivell infància, això, guardes, nines, llibres d'aquests que dius, ostres, aquest llibre el vaig llegir quan era petita, m'encanta, i és un llibre que, que han de llegir a, a amics, familiars... Ostres, és que a mi el que m'agradava molt llegir de petita, <laughs> us ho diré, m'agradaven molt... Uh, los Cinco, perquè nosaltres, evidentment, llegíem en castellà. Eric Leighton. Que que tinc, no? Los Cinco m'agradaven molt. I després hi havia uns, uns llibres que eren, uh, a veure, tenien alguna il·lustració, eren mig còmic, tal, de l'editorial Molino, que eren uns clàssicos, i a mi m'agradava molt lo de Mujercitas, els Tres Mosqueteros, eh, eh, a mi això m'agradava moltíssim. I llavors, ja, quan em vaig ser una miqueta més gran, vaig entrar a l'adolescència, em van començar a entusiasmar els russos, allò de niuada de gentilhomes, i aquestes coses m'agradaven molt, no? La novel·la russa, eh? I, i el, el roig i el negre, i aquestes coses tan, oh, tan exagerades, no? Però bueno, jo entenc que a l'adolescència hi ha gent que llegeix poesia, que és uh -huh. el que procede, i a mi m'agradava més... <laughs> bueno... Sí, perquè, a veure, un, per l'adolescència s'entretenen coses curioses, no? però a mi m'agradaven les novel·les aquestes que eren això, tan exagerades eh, bueno, que aquelles passions i tal em, em feien molta gràcia no? I ara que parles d'adolescència com, com eres d'adolescent esbojarrada de concerts de rock? Era, un, era el monstre de les galletes. <laughs> Què vol dir això? Era, era un horror i, i no sé com han pogut suportar tots els altres. Vull dir, era, era explica, horrible. explica, desenvolupa. Ah, vull dir, a, a, a mi sortir m'agradava més que un tonto amb bote. <laughs> dir, era allò de que eh, és que parar era avorrit. Mm, pam, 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 no? I dir, això era així. El que passa és que un bon dia em va semblar que ja n'hi havia prou no? Però a mi m'agradava molt sortir i, i, bueno, la música m'agradava moltíssim i m'agradava molt anar a concerts i això em sembla, bueno, molt divertit. I fins i tot m'agradava anar a discoteques, però només als pobles. Eh, la ciutat no m'agradava massa. Clar, perquè eres de Barcelona? Sí, jo vaig néixer a Barcelona, però estiuejava a Osona. I a mi m'agradava molt, doncs, això, sortir pel poble. Anar a Tona, a Vic, a Taradell, tal, no? L'altre dia vaig fer un cartell del Caribú i dic, hosti, <ríe> que encara deuen tenir piscina, no? I dic que... Bueno. <laughs> És que jo crec que fa pinta encara de, de bastant fiestera. sí, m'ho havia passat molt bé. No, no i, i, encara ara fas pinta de, de passar-t'ho bé. Bueno, tinc hàbits que potser no, no haurien de ser <laughs> no, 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 acomodables. No, no, ho diguis mai. no, a veure, jo tinc per costum, a més m'ho autoimposo, jo cada divendres vull sortir amb amb els meus amics i les meves amigues. Això és un hàbit que m'autoimposo. Això vol dir que pot ser que sopem el pla o que vinguin a casa, però vull dir, jo penso que tenir cura dels meus amics i les meves amigues és part de la vida. Jo no entenc la vida si no és amb la meva gent, llavors necessito sortir sortir a casa, ja us dic, això no vol dir que no vinguin a casa, eh, perquè com que jo entenc que això és molta feina, no obligo a ningú a que em faci el sopar. Llavors els faig venir a casa, no? Que és, de fet, una de les coses que més m'agrada, que és més que cuinar pels altres, doncs això, gaudir, gaudir dels i de les altres. Jo m'he m'ha quedat a Barcelona, de quin barri? De l'Eixample, a la dreta de l'Eixample. Ah, jo a l'altra banda, jo sóc dels de Sants, mm -hmm. i ara visc a l'Eixample Esquerra. Ah, molt bé. El meu pare va néixer a l'esquerra de l'Eixample i després vam anar a viure a la família a la dreta. I, I... com acabes aquí, a Cardedeu? <laughs> a veure, és que anava a dir, el, el meu company, que també és el meu marit des de fa un munt d'anys, però ja era el meu company abans, és en Jordi Nogués, que ell és de Cardedeu. Ja de fet, el seu... A veure si t'ho dic bé. És TTP, no? Cardedeuany de tota la vida. Sí... Anava a dir alguna cosa més gros, jo. Ah. El seu, seu besavi era secretari de la, de la corporació. Sí. I el germà del seu avi és una de les persones que surten al llibre de la, de la memòria que van ser fusellades, que també havia estat secretari. Vull dir que és això. ETB. Ah, Ai. està molt bé perquè jo ho dic pitjor. Jo jo prenc nota. A mi m'han dit que es diu així. No, no, perfecte dius que es però en algun moment va decidir que, que podia baixar el volum i aquí va arribar l'Hebreu modern. Això ens ha, ens ha deixat bastant descol·locats, no? En quin moment apren un Hebreu? A veure, jo ara, ah, no, ah, ah, tinc completament rovellat, eh? Ah, a veure, jo, jo sóc bueno, ah, m'interessa molt uh, ah, en el seu moment m'hi dedicava més, però ara no tinc tant de temps, m'interessa molt, eh, sobretot, el que és el pensament de Walter Benjamin. Aquí m'agafes. Bueno, Walter Benjamin va morir a Portbou i, i llavors eh, és, és un pensador que, de fet, no va mai aconseguir una plaça, eh? Vull dir que llavors és... És, és aquella persona que explica l'estètica tal com, en, com l'entenem ara. O sigui, a mi m'agrada molt dir que això que t'expliquen de què. No, no, tu pots veure un màping i tens la mateixa sensació que l'obra. No, una obra d'art és una obra d'art. I la seva reproducció és la seva reproducció. Llavors, l'experiència estètica que tu tens davant d'un objecte autèntic no és la mateixa que davant d'una reproducció. Això ho explica evidentment, molt més ben construït. I, bueno, no podria dir més coses, però de turra. El, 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 el algú, algú va fer una tesi doctoral que és d'aquí, sobre Walter Benjamin. Llavors, el, una de les coses que vaig veure en una exposició seva eren els apunts de breu, i em va fer molta gràcia, no? I bé, entre, entre Walter Benjamin, com va travessar, perquè sí que he fet la ruta, eh, Walter Benjamin, he treballat o sigui, he baixat, el, que, dic treballar perquè em vaig fer molt mal els peus, ah, és que un, un horror, he, he travessat els Pirineus per la ruta que ell va, va fer servir per fugir dels nazis, no? és una excursió que fas un cop a la vida perquè dos ja no pots, Prou. perquè és terrible. I, I bé, suposo que entra el pensament de Walter Benjamin, Haring i tal, mica en mica em va semblar que hauria d'aprendre prendre breu, lo típico. De... Això no hauria de saber. <laughs> dos i dos són quatre. I, I us diré, a Girona hi ha una institució que és l'Institut Nahamanides i el Museu Història dels Jueus, que per cert dirigeix una amiga meva que és la Sílvia. I jo sempre deia, dic, jo vull treballar aquí, a mi m'agradaria molt treballar aquí. La veritat és que hi he treballat, eh, he tingut algun encàrrec seu Llavors allà fèiem a breu modern els dimecres a la tarda, però llavors va venir la pandèmia i, i tot plegat, bueno, de fet se'ns va anar tot bastant no risc, no? I la breu, com us podeu imaginar, és una llengua que s'ha d'anar mantenint, eh? No pots deixar-la al sí, Si s'oxida l'anglès, no s'ha d'oxidar la breu. A, exacte, no? Exacte. L'anglès, jo a hores d'ara sóc capaç de llegir-lo, tot el que convingui, però se si de parlar a fins i tot amb mal de cap, perquè he de fer un gran esforç per recuperar tot el vocabulari. De la... Jo eh, crec que la pròxima vegada que vagi a Bou, perquè jo estiu a jugar a llançar, eh, m'ho miraré d'una forma diferent. Parlaves sí. de la mentalitat d'aquest home i de com no, eh, la còpia no et dona la mateixa emoció o sensació que l'original. Tu que treballes amb documentació, papers, com vius l'era digital del món, la digitalització de les coses? És es que jo apenas toco papers, ah, jo només treballo amb dades. Ah, doncs pues llavors no, no, ho porta no. bé. Eh, eh, sí, eh, sí que ho porto bé. A veure, ho porto bé. A veure, a veure centrem-nos. Jo ho portaria bé si les dades, o sigui, quan tu escrius un guió està més bé o més malament, però algú l'ha teclejat abans. Aquest guió està bé? No, està de mar de bé. El que em refereixo és que sovint la gent pensa que la pantalla, no sé, que floreix o alguna cosa. No, els continguts els creem les persones humanes, no el xat GPT, no, no ens sap, no. Xat GPT, No, nosaltres, les persones humanes. Llavors, clar, jo de vegades em trobo la situació de que, clar, el paper, a mi, doncs, si parlem d'un expedient estava ben fet allò, eh? Bueno, jo tenia ordre i estava ben posat. Ara, clar, les dades, si tu no tens garantit eh, un seguiment amb la informació, les dades estan ben depurades, i en uns estàndards... Dius... A veure, qui ha entrat a això, no? I és molt cutre. Vull dir que, a veure, a mi m'agrada el paper, però ja et dic, treballo en dades. Bueno, ja veig que sí que l'enyoro. Sí. I pregunta, <laughs> perquè li havies punt, havies apuntat aquí tu, xat GPT, i, GTP, i ja, ja l'ha mencionat. Què en penses d'aquestes noves tecnologies? A, a veure... <laughs> És que jo ara us, us explicaré allò de l'anècdota. Li vam demanar que escrigués un decàleg. Si sí, li l'heu fet servir. Sí bueno, jo conec algú que, que això ho té instal·lat, jo no, perquè jo les meves dades no, anava a dir, no les dono ni al meu pare ni a ma mare, no? I, eh, més coses, no? De fet, ara m'obliguen a, a fitxar amb el dit, però m'hi havia estat negat fins ara, per que jo dades biotècnic. no, que eh, no. Però ara ho faig. El, el tema és que, i parlant, ara parlant en sèrio, eh? El, el, llenguatge que, que em fa servir és el que fem servir la resta de persones. Però no té ànima. M'hauria d'explicar més a poc a poc, no? Perquè pensareu que és fantàstic. No, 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 no s'entén perfectament. Sí. Però és es que el que vaig llegir, dic, això no té ànima. Vull dir, això, ningú hi ha posat res aquí. Era com agafar tot de, tot de paraules i passar-les en una coctelera i treure-les ordenades. Paraules bendites, ordenades, sí. puntets i comes, sí. sí. Sí, però no, no, no transmetia res. O sigui, el que seria informació, discurs, coneixement... A mi em semblava que jo no portava res. Potser són manies meves, igual no. si m'hi dedico, no? però no. Vaig llegir fa poc que, que ens haurem d'acostumar a aquestes noves tecnologies, però que l'excel·lència vindrà de la originalitat, que mm. és el que la màquina no podrà mai suplir. No? Aquesta ànima, aquesta impremta personal, de, de com poses les paraules i per què estàs dient el que i en quina, uh -huh. quina forma. O sigui, jo s'entén perfectament el que deies de l'ànima. Crec que estem d'acord, no? Sí. M'agrada això de l'originalitat, perquè jo en dic l'error. Sí, o sigui, que en, en l'error està la gràcia, no?, en És la naturalitat. Les en... persones humanes eh, la caguem. Sí, sí, sí. La màquina, no. La màquina no s'equivoca mai. Vull dir, de fet no sap el que és l'absurd. Nosaltres agafem i dius, no ho sé, allò que tu surts, dius aquest gintònic no me l'hauria prendre i te'l te prens. <laughs> Saps que no ho has de fer això, però ho fas. Per què? Perquè ets una persona humana. Doncs eh, les màquines això no ho fan. Saben què és fins aquí. Ens hem equivocat de tema. Hauríem d'haver parlat de festes, adolescència... Ho estic veient, eh? Per què? Un altre dia la, la... parlarem d'això, que has donat molt de sí. No, perquè veiem que, que, el, que la teva ànima porta festa. El, I ens agrada, ens agrada. Els teus escrits tenen festa. No, no, Sí, si a mi em diguéssiu, de debò, amb la mal cor, a tu què és el que t'agrada? Jo et diria que la rumba catalana. Ah. I a mi m'agraden moltes coses, però com la rumba, res. Però bueno, cadascú... I un gin tònic ben fet, crec. Eh? No, no, no? és que això m'ho tenen prohibit. Ah. I per això... Ah. <ríe> ah. <ríe> és, que, és que me han me l'han tret. Perquè per <laughs> el problema d'oïda. I llavors, és una de les coses que m'agradaven. <laughs> Parlant de coses que agradaven, de costums que es perden, tens dos fills, bessons? Sí. Eh, que no paren gaire per casa, o m'equivoco? Bueno, a veure, a veure... Uh, eh, això és com els ulls del Guadiana, eh?, lo dels fills. <laughs> eh, no, no passa res. Ara en tinc una a casa i una altra a Barcelona. El que és a Barcelona, es perd <coughs> moltes coses? Aniversaris, celebracions, o els fas venir? A fer la mona... No, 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 a veure... Uh, la meva filla viu a Barcelona i el meu fill viu aquí i jo no li dic a ningú que ha de venir a veure la tieta, que és el meu aniversari... Típic. No, no, jo això, tot això no ho faig. Vull dir, no. M'escolta. No, no té per què ser millor, eh? Vull dir, jo a no ho sembla. faig perquè... Eh, a veure, igual que jo necessito que a mi em respectin en l'espai, entenc que el meu fill i la meva filla també ho necessiten, no? Llavors, bueno, una altra cosa és que si em diu pujaré perquè és el teu aniversari, jo no prenc ni nota, perquè segurament no pujarà, no, al final? Acostuma a passar, a mi em passa. Sí. I no passa <laughs> a tal i no vaig. Ets no aquest passa tipus res. de filla. Sí. Mireu, és molt fàcil. Bueno, no és que us estimem menys, eh? al final no. és que dius... Jo no espero mai que ningú em regali res pel meu aniversari i així si em regalen alguna cosa, em sembla que ha estat un gran dia. <laughs> doncs això ho faig amb les roses de Sant Jordi, el meu aniversari, amb tot en el que està bé és no esperar res dels altres. Eh, I així no tens tampoc cap disgust. Perquè, I entre altres bé, coses, perquè jo em puc, em puc equivocar també amb l'aniversari d'un altre, igual m'he equivocat de setmana i l'he cagat, no? Llavors és millor respectar-se. He, he, posat jo ma mare aquí sobre la taula, pobra. Uh, però fa una cosa que a mi sempre m'ha semblat molt graciosa i és eh, té records de, tant de ma germana com meu. Eh, té una caixa on guarda des de la pinça del cordó umbilical Ai, no. fins a les coses. Ja veig que tu no, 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 no fas propi museu familiar. No, jo, mira, això del cordó, precisament, recordo que tu d'on l'he enganxat, dic, hòstia, i això que és pel caldo? Dic jo, por favor, esto es horrible. Jo no tinc ni dents, ni queixals, ni cordons umbilicals. Bueno, ja... No, tot això que és biològic, jo... Oblidem, com ho, ho deixem no? en les coses oblidades, les coses no, biològiques no, no, obligades. No, no, a més és que està deteriorant amb el temps, no. Parlant de coses oblidades, ets molt de procrastinar o vas amb les tasques al, al dia? dia. <laughs> Whatsapps per contestar correus infinits... Si obríssim el mòbil, ara quantes converses tens en, en vist que no has contestat? Bé, jo ara ja el que ja no contesto són les converses polítiques, perquè ja vull dir, perquè, por favor, deixar me en paz, no? Perquè, po, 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 prou. Però el que és la meva vida privada, contesto sempre. De fet, ara estic dient això i una companya de l'Ajuntament, que evidentment, com us podeu imaginar, és un altre partit, diu, però tu sempre contestes, i penso, no sé, però penso que vaig molt tard, no? I diu, no, no, tu sempre contestes i ens dones les gràcies i tal. Això, a veure, amb els companys ho intento fer, amb la meva organització i arriba un moment que dius, no, perquè és que, clar, és un taladro, no?, tot això. Si entrem a casa teva ara, què queda per fer? Plats a la pica... Queda per fer? El més calent és a la higuera. La, la, companya que m'ajuda a casa diu, m'encanta venir aquí, diu, perquè a tu t'és igual tot, no? Dic, home, tot no, però, però Déu-n'hi-do. A tu t'és igual tot, m'encanta. No, perquè és que a, a, la vida no és planxar. La, també. Però s'ha de planxar, s'ha de fregar, s'han de recollir els llibres, s'ha de tenir l'estudi en condicions... Llibres de la biblioteca sense tornar? No? no. No, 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 no. I d'altres persones? que t'hagin deixat una persona. I... A mi també m'ha passat. Una persona, però que ja, perquè fa molts anys que no la veig i ara, ah, i ara sí, ja pastel. no gosaria dir-li no. Els pares d'un amic de la universitat els hauria de tornar un eh un build, un, eh, i, i i no, ja no ens parlem, per tant ja ho sento. No sé què és un build, però És, sí. és una novella, és una altitud sí. de la novella. De Tom Sharp. Fem una cosa. Ai. Eh, deixem de mirar el passat per mirar el futur. Venga. Va, hem començat amb l'horòscop eh, que et definia i ara ens havíem plantejat fer-te la predicció de com ha de ser el teu mes de maig, el mes de les eleccions, aquest 2023. Vols saber què ens espera? Perquè això va pels dos. Vinga, va. Va. Venga, per va. tots els que estem aquí i tot. Per tots els balances, sí. Urà ens emputxa a canviar les regles del joc, a renovar-nos i reinventar-nos tot el nostre encant estarà a favor. Vamos, que serveix per tot. Sí, però no et pensis, jo, jo, eh, a mi m'ha maquillat la, la companya de la perfumeria, eh, que li agraeixo molt perquè jo soy mala pa' eso, i he anat a prendre'm un cafè i m'han dit que estic molt guapa. Vull dir que això m'ha agradat el dia, no? Dic, hosti, dic, gràcies. Doncs mira, sembla que gràcies a Ura eh, les coses aniran Anem endavant. Anem bé, o eh? ho, estem, ho estem gestionant bé, això, mica en mica. Ara, Núria, per acabar, toca el joc, vale? no ai, estiguis nerviosa perquè no. és molt fàcil. Posarem un trosset d'una cançó i ens has de dir autor i, I, com es diu la cançó? Hosti, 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 no, no, no. Jo els llibres els reconec pel llom. Però que no, ja veuràs. Sóc incapaç ve que que recordar no, que és, ja res. Fàcil. Que és fàcil. Primera cançó. A veure si em fa cas. Té que ho acarar guai, saps? Veus? que no, bé. ja la primera. Segona cançó. No és rapa? Yo no, sé qué es. Yo soy un yo de memoria. Oh, es. Ah! Es Nina Simón. Es la Nina Simón. Ahora, es que Nabadi pensaba, o, ¿o es areta, o es... Hostia, yo soy un Bueno, claro, yo soy un museo de memoria. Y <laughs> la última canción, que espero que también te guste. Ja com la canta, mira com la canta. Qui són? són Els Martins. Molt bé. Que ara va Molt bé. 3 de 3. No, perquè la nena no me'n recordava. Ah, no, però estava bueno, estava -em aquí. Em sabia la cançó, però no me'n recordava. Els <laughs> Claus Martins em segueixen agradant amb amb, amb bogeria. Doncs, fins aquí, uh, ha estat molt breu, però ha estat molt guai i respondent una mica a les preguntes inicials uh, sobre si és nostàlgica o no jo crec que nostàlgica, però no de, de, de guardar, d'acumular, oh. sinó de, de les coses que tenen vida, no? de l'ànima. Sí. Podríem dir que, que, ens hem quedat amb això de l'ànima. Si té diògenes i ho guarda tot, sembla que no, que no ets molt de d'acumular. O no restes biològiques. Restes biològiques no. <laughs> ens ha quedat clar. Però que, que això no... No sé com acabarà. <laughs> sé I l'última és si és més fan d'eufòria o d'objectiu paqui. Home, per favor, eufòria, és l'hortenada. Perdoneu, però de dir, és horrorós. Tot, tot, no sé, tot aquell brillo. No, a mi m'agrada el tema llar de foc, pijames i, i bueno, i anar parlant de, de músiques que aporten algú i gent que es troba bé. Això és el que a mi m'agrada. Fora de micros hem parlat de la Carla, li agrada molt eh, ah, sí? trobar una noia jove que se sent així pibon i, i que, que li puja l'ànim, que li havia agradat molt la Carla. És que està bé que hi hagi gent així i, i bé, i a mi m'agrada doncs això, de la Paqui m'agrada gent que, que, que es preocupa de les ungles no, però vull dir que, Tranquil, que, que ha, tots els referents són bons si et fan sentir bé i això, és el que a mi m'agrada la Paqui, que mola molt. I per què m'heu fet portar la tassa? Ah, no, per si volies aigua i perquè tinguessis una cosa que fos teva i no t'imposéssim una tassa blanca o de qualsevol altra cosa. Hòstia, jo pensava... La tassa? Dic... Buscant història, tranquil·la. Sí. Algun dia en parlem. Tenia alguna història especial, la tassa? No. Ah. Home, sí, us l'he portat perquè és de la pobla de Segur, Eh, que allà hi ha una cerveceria que és, és el, els 13. És que ens hem equivocat eh? de, de tema. Eh? Més festa, oh, més però, festa. Eh, però és que allà fan una cosa molt divertida, que són joses amb, amb, bueno, amb girella, que és un embotit del Pallars, i llavors és fusió japonesa amb, amb el Pallars i cervesa, i, i és un lloc molt divertit. I pensar mira, els explicaràs ens que si van a, a la pobla, els rellers, està la mar de bé. I no és només el poble d'en Borrell, sinó que allà hi ha cervesa bona i jo Escolta, nosaltres ens tornarem a veure el dia del debat oficial, el 25 de maig. Si passes i ho portes, nosaltres encantats, eh? També t'haig de dir oh. que allà Potser eh, ho presentarem nosaltres, estarem moderant, i potser no estem en aquest tot tant d'amics, tot i que jo crec que hi ha, aquí hi ha bona relació, però ens tocarà ser una mica tremendos fills de... No, no, no. De Granollers, Barcelona, etc. De, de cada lloc que ens apagui, correcte. No, jo jo em faig el càrrec de que allò serà un horror, però jo ja vindré en disposició de resistir-ho, i, i quan s'hagi acabat, doncs ho tindrem fet i anem a prendre alguna cosa i ho deixem estar. Ja Genial. No? Més festa. <laughs> Moltes gràcies per, per estar avui aquí amb nosaltres. Ha estat un plaer, perquè a mi no m'agrada gens fer entrevistes, ni res de tot això, i no he tingut aquesta sensació, al contrari, m'ho he costat la mà de bé. Moltes gràcies. A vosaltres. <laughs>